Suposo que està gravant, mira a veure. Sí, està gravant. Que fàcil és accedir a l'autopista, des del CM5. Sí. Més que a l'autovia, que n'hi ha 8 quilòmetres. És veritat. Bon dia. Bon dia. No vull pagar. No vol pagar? No. Ja vam pagar prou. Voleu el tiquet? Sí, però tampoc li el vull donar. No me'l vols donar, per favor? Com s'inventen les multes, doncs dona igual, que li dono el tiquet que no. Carnet tampoc no. Evidentment que no. Seria tan amable posar-me el semàfor en verd? No el puc ficar sense el tiquet i sense haver cobrat. No va posar-me-lo en verd. No puc. Val, bueno, doncs jo li ho he demanat, després que no me multen, per fer una infracció que no existís. Ells s'esperaran, Havíem quedat en esperar-los una Sí, però estoneta. no van a fer-ho. Ja. I quan no van a fer-ho, i si jo me poso així, ara sí que me tornaran a multar, però me poso, no? I ja s'esperen. Sí. Sí. Bé, ja està, no?